L'obertura oficial de les festes de Vilanova del Camí va ser divendres a la tarda a la plaça del Mercat. Els actors i les actrius amateurs de Golfos del Met, l'espectacle representat el juny a la població, convertint la plaça del Mercat en un teatre romà, van ser els pregoners d'enguany. De manera teatralitzada, aquesta desena d'actors han interpretat una manifestació per aconseguir oficial pregó. A l'actuació han posat en valor els agermanaments del poble de Vilanova. Els comedians van cantar també Que bonitos Vilanova, una versió adaptada de la peça de Joan Manuel Serrat. Doncs sí, aquest any ha sigut un pregó diferent perquè des de fa ja 3 anys nosaltres fem el Vilanova Escena, que és la plaça del Mercat, i sempre anem representant alguna etapa de Vilanova del Camí. El primer any va ser els anys 60, de quan la gent va vindre a viure aquí a Vilanova. Fa 2 anys va ser la continuïtat, i aquest any hem fet Vilar del Met, que és una antiga vila romana que tenim aquí al nostre municipi, del segle III després de Crist, i aquests romans van ser els encarregats de donar el pregó. Volíem que sigués un pregó diferent i fet amb gent del poble. L'hereu i la pubilla, la pubilleta i l'hereuet també van tenir un paper destacat el divendres al vespre. Se'ls va proclamar a la sala de plens de l'Ajuntament. El programa ha aconseguit fer un còctel entre la tradició i la innovació al llarg de tots aquests dies a Vilanova. El ritme el van portar a la colla de Diables divendres a la nit. La percussió va protagonitzar la cerca vila a càrrec dels cabrons de Vilanova, que van recórrer la plaça Major, el carrer Major, i van continuar fins a acabar l'esdeveniment davant l'església. A la plaça del Mercat es va produir els versots a càrrec de la mateixa entitat, els quals no van deixar indiferents a ningú. ¡Ay! ¡Este ser despreciable! ¡Adrián! ¿Cómo que salpis? ¿Qué es esto? Una agenda farcida d'activitats, algunes ja consolidades, però també amb força propostes noves, com un taller de gegantons o un altre de cartells per a la inclusió. Hem viscut uns dies plens de gent als nostres carrers, no només de Vilanova del Camí, sinó veïns de tota la comarca que ens han volgut acompanyar al nostre municipi a la nostra festa major. Vilanova és un municipi acollidor, és un municipi hospitalari, on intentem que la gent del nostre municipi i la gent de comarca, d'arreu del país, pugui gaudir als carrers que els hem tingut plens tots els dies. Hem de destacar els concerts que s'han fet, les activitats esportives, les activitats de les entitats, que són molt importants per a la nostra festa major, perquè sense aquestes entitats no seria el mateix. Són entitats que preparen des d'actes esportius, el Vilaprix, que aquest any ha sigut el primer, la botifarrada, la sardinada, el ball de la gent gran, moltes coses que no es farien sense aquesta implicació de les nostres entitats. La música, evidentment, ha estat un dels plats forts de la festa. El gran concert de festa major va ser dissabte a la nit, amb el festival Remember molt en los 90, un viatge en el temps ple de ritmes i de nostàlgia amb els èxits més emblemàtics dels anys 90 amb artistes coneguts i molt populars com Viceversa, New Limit, Marianne Dacal i Eva Martí, entre d'altres.